Hostafrancs en 3 minuts. Infopodcast de Ràdio Hostafrancs. Amb Sara Barrera. En els darrers dies us hem explicat que aquest dilluns 17 de juny es constitueix el Consell de Barri d'Hostafrancs de l'actual mandat municipal. La sessió es farà al Casinet d'Hostafrancs a partir de les 6 de la tarda i servirà per escollir la vicepresidència i la comissió de seguiment del Consell. També s'informarà sobre les obres que es fan a l'entorn de l'estació de Sants i hi haurà torn obert de paraules per al veïnat. El president de la Federació d'Hostafrancs, Josep Espín, és l'únic candidat a la vicepresidència del Consell de Barri. Vam fer les validacions de les candidatures que s'havien presentat per la comissió de seguiment i per la vicepresidència del Consell de Barri. Crec que eren com unes 20 propostes per la comissió de seguiment, aproximadament. Per tant, jo crec que està molt bé, vull dir que hem ampliat respecte al mandat anterior i la candidatura de vicepresidència que m'he presentat jo, no? Llavors, en principi, el que es van ratificar, diguéssim, amb aquesta comissió el que és aquest procediment i el que queda és que formalment el Consell de Barri aprovi aquestes candidatures. I, per tant, a partir d'aquí, com tu deies, ja quedarà formalment format el Consell de Barri. També us hem explicat que Esquerra Republicana Barcelona ha ajornat sense data el congrés extraordinari que s'havia convocat per aquest dijous per decidir si la formació entra o no en el govern de l'Ajuntament que dirigeix el socialista Jaume Collboni. Una quantitat de militants va desbordar la capacitat que tenia l'Orfeó Martinenc, el lloc escollit per fer el congrés. Ara no està clar quan es farà la consulta a les bases sobre el govern municipal i és probable que aquesta no es faci fins que no s'hagin resolt les negociacions sobre la investidura al president. En l'àmbit de cultura, l'Orfeó Atlàntida estrena aquest diumenge Llum i Foscor, un espectacle que combina cant coral, dansa i creació audiovisual. Un concert amb la col·laboració de l'Esbar Ciutat Comtal i de l'artista visual Júlia Girós, que tindrà lloc aquest diumenge 16 de juny a les 8 del vespre a l'Escola Pia de Sant Antoni, Ronda de Sant Pau, 72. Anna Quatrecases és la presidenta de l'Orfeó Atlàntida. Hem buscat la col·laboració de l'Esbar Ciutat Comtal perquè ens posés aquest punt en l'espectacle amb la seva dansa i les seves coreografies, i també tindrem la col·laboració de la Júlia Girós, que és una artista que treballa amb imatges creades en el moment segons la música que està sonant. Fins aquí el resum de notícies més destacades dels darrers dies a Ràdio Hostafrancs.